Denominació d'origen Alella. És la denominació d'origen més petita de Catalunya i una de les més antigues. Es va crear el 1953 amb gairebé 1.500 hectàrees de vinya, quasi 5 vegades més de les que té actualment. És coneguda pels vins blancs, elaborats principalment amb pansa blanca. Darrerament es van recuperant també les negres Mataró, Monastrell i Garnatxa, així com les blanques Picapoll i Garnatxa blanca. Les vinyes de la denominació d'origen Alella es troben plantades a banda i banda de la serralada litoral, sempre donant-li l'esquena, ja que les unes miren cap a llevant, cap a la mar Mediterrània, i les altres mig amagades entre els boscos del vessant obac cap a ponent, cap al Vallès Oriental. La denominació d'origen Alella s'elabora en totes les seves versions: vins blancs, vins rosats, vins negres i vins dolços, a més de vins escumosos. El seu denominador comú és la mineralitat, que es fa especialment evident en els vins blancs, sigui quin sigui el mètode d'elaboració. Aquesta característica, que es troba tant en els vins blancs com en els vins negres, és una mica menys perceptible en vins elaborats amb raïm procedent de l'interior, de la comarca del Vallès Oriental.